Hola, molt bona vesprada. Sí, estem en l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia, preparats per abordar els assumptes que els hem preparat en este programa d'avui. Doncs bé, tenim diverses propostes. La primera d'elles es va dur la cosa cap de setmana, així és que Fira Mercat Gandia, aquest cap de setmana, ens arriba amb plantes, jardineria, un ampli ventall d'empreses relacionades amb aquest sector. També volem parlar-los d'un altre assumpte, i és que en el Centre Comercial Vital, durant tot este mes de maig, poden disfrutar d'alguns dels dibuixos còmics de tot un artista com és reconegut, Paco Roca. Allí, de la mà de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de la Safor, AFA Safor, ha arribat part de la seva obra. Memòria és el títol. Així és que disfrutem d'aquesta exposició, però ja us ho he avançat. Primera parada, Fira Mercat Gandia. Jardineria i floristeria és el sector al qual està dedicat este cap de setmana Fira Mercat Gandia. Aprofiten, ja veuen, així tenim diversos expositors d'empreses, negocis que estan dedicats al món de la jardineria, de la floristeria. Per què no? Dona vida, dona alegria tindre flors en casa i també tindre un bon jardí. Ha d'estar cuidat. Així podem trobar tot el que necessitem. Per exemple, The Original Garden és una de les empreses que participen i volem que ens ho conte Joel Smith. Joel, muy buenas tardes. Muy buenos días. Bueno, coméntanos, The Original Garden, aquí tenéis un espacio muy bien montado, muy aseado, que da alegría. ¿Desde cuándo estáis en el sector de las plantas, jardines? Estamos en la zona de Valencia desde hace 4 años. Empezamos a trabajar cara a la venta online. Sí. Lo que tenemos es todo este surtido de planta, lo vendemos dentro de España y dentro de hasta en Europa, toda Europa, enviamos plantas y también semillas. Y a partir de ahí, pues poco a poco hemos ido abriendo al público el centro de jardinería y ya poco a poco vamos ampliando. Ha ido creciendo, esto ha es pasión. Creciendo y es pasión, ¿no? Bueno, es vocación. Joel. Por ejemplo, aquí tenemos una variedad muy surtida de plantas, ¿no? Sí, entonces hacemos la planta de jardinería pura, de flores, geranios, margaritas, todo el tipo de planta que se agradece en esta época, pero también tenemos palmeras y hacemos arbolado, árboles y arbustos, que son para jardines, pero que también que sirven para repoblar fincas, hacer obras de jardinería para un poco más de grandes. Hay bastante género que sirve para repoblar en montes también. Hacemos, claro, hoy en día pues hace falta repoblar, sí, plantar y cuidar. Y cuidar nuestras montañas. Sí, y aquí vemos, claro, toda la gama faltar de aromáticas, sí, y medicinales. Ahí tenemos un pequeño surtido, pero creo que las tenemos casi todas. Algunas son de cultivo ecológico. Ajá. Y otras no se hacen, aparte de la semilla que recolectamos en el monte. Producimos la planta, con lo cual no tiene ningún tratamiento ni nada. Aquí estamos otra vez en un poco la jardinería pura y dura. O sea, a mí me encanta, es decirlo, el eucaliptus, me encanta, tanto así como en arbusto como en árbol. Sí, y ahora esta variedad es una variedad enana que, sí, se puede quedar perfectamente en casa o en una terraza y recortar para hacer sus ramos. Luego tenemos unas plantas un poco más tropicales, digamos, que es la planta de vanilla. Ajá. Y la plumeria también, que es una que tenemos está ahí al final. Que es una planta que crece en los trópicos, pero aquí se va adaptando poco a poco. Sí, por eso del cambio climático también, sí, encuentra buenas temperaturas aquí. Sí. Bueno, ya vemos por aquí para ir acabando la visita. Sí, también aquí tenemos todo un surtido de planta de frutos rojos, ajá, que hoy en día es muy demandado. Sí. Entonces ahí tenemos de la frambuesa, grosella, arándanos, la baya de goji, algunas frambuesas un poco distintas, las morras, ajá, eso. Y luego riquísimo tenemos una especialidad, digamos. Voy por aquí, espérate un momento, que te alcance. Nosotros recolectamos semillas, las sembramos y cultivamos las plantas. Las plantas luego dan frutos y al cabo de 20 años tenemos nogales y pistachos que nos permiten hacer este producto, todo ecológico. Entonces ahora pues ya proponemos al mercado tarrinas así de pistacho
con sal o sin sal, según la dieta que cada uno tiene, y luego las nueces, que ya vienen preparadas. Todo de cultivo ecológico. Cerráis el círculo. Cerramos totalmente. Fantástico. El círculo, sí. Bueno, pues Joel, muchísimas gracias. Gracias, que paséis muy buena feria y animamos a la gente que acuda, porque aquí tiene mucho, mucho donde elegir y llevarse a casa. Gracias. Y muchas gracias a la feria por habernos invitado. Muchísimas gracias. Gracias. Bueno, nosaltres en Sanem, però sí, perquè anem a continuar el recorregut per als expositors de Fira Mercat Gandia, però no pot faltar. És la inauguració, està en el moment de la inauguració, per tant, està la regidora de Comerç i Polítiques Econòmiques de l'Ajuntament de Gandia, Vicenta Ferrer. Vicenta, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, jardineria i floristeria, un sector que s'estrena en aquest espai de Fira Mercat. Efectivament, sí que és de veres que alguna floristeria havia vingut quan fes esdeveniments de bodes o... Sí. Però, o sea, una tota dedicada al jardí, a la planta, a la floristeria, no n'hi havia, és la primera. Bueno, jo suposo que tindrà molt d'èxit, perquè és una qüestió de jo sempre s'agrada, n'hi ha molt de costum, molta tradició de emportar-me un ramillet a casa, tindre un jardí, afortunadament, ben cuidat, i així podem trobar tot el que necessitem. Jo crec que sí que tindrà, i sí que, a més, que jo crec que també és el moment adequat per a fer aquesta fira, sí. Perquè ara tots es comencem ja a arreglar els nostres jardins, a voler plantetes... Comencem a brotar els colors. De color, efectivament, de color. A mi m'agrada sempre a la primavera plantar moltes coses allà a casa. I damunt, bueno, tots els plantonets, el que vol, l'hort urbà també està ara molt de moda, no? Jo crec que tots, des del confinament cap ací, tots ens han fet així un poquet el nostre trosset. Sí. Jo crec que sí, que tindrà èxit, jo espero que sí, que la gent s'anime i que passe per ací, n'hi ha molta varietat. Pues, que la gent que sàpiga que té tot el cap de setmana, matí vesprada, les portes obertes de Fira Mercat Gandia, que vinguin ací a conèixer la jardineria i la floristeria que tenim, que hi ha molta qualitat i molta varietat. I a més que es poden assessorar, que això també és important, que moltes vegades com és una planta i no saps què fer en ella, o a l'hora de plantar, ací han dit que ens assessoraran tot el que necessitem saber per a fer-nos l'hortet o per tot el que necessitem. Professionals al nostre abast, ací a Fira Mercat Gandia. Gràcies, Vicenta. Val, a vosaltres. Sí. Bueno, seguim nosaltres, anem a fer el recorregut. Bueno, anem a aquesta part d'ací perquè es comentava, Vicenta, els plantonets, no? Bueno, ara després, de moment, sí, crec que els tenim ací, Fitolevante, estan ací amb nosaltres, estàvem esperant que arribaren. Hola, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Qui en compta el que teniu, pues, Fitolevante? Com el diuen? Se val dels dos, però jo mateixa, jo soc Juanma. Juanma, i com el diuen? Jo, Guzmán. Bueno, Fitolevante, teniu ací plantonets, que és una part important en la nostra terra, en el nostre camp. Què és Fitolevante, des de quan esteu i quina és un poc l'oferta que mostreu ací? Val, pues primer comencem per lo que és Fitolevante, sí. I des de quan estem. Fitolevante és una empresa que porta molts anys al sector, porta aproximadament uns 33 anys i sempre ha estat ubicada ací a la comarca de la Safor. Inicialment es dedicava al que és el principal o el més fort de nosaltres, que és la venda de productes fitosanitaris. Pues, si em sembla, passem per ací per dins, amb el nostre company càmera, per anar que la gent vega des de sa casa tot el que tenim. Així tenim els productes que deies, i ara, de forma resumida, anem veient un poc el que teniu. El que veus ací és una mostra del que són els productes fitosanitaris clàssics, que amb la normativa nova ens resulta un poc complicat portar-los a la fira, perquè per a poder-los vendre es precisa d'un carnet especial. Entonces, este tipus de productes només es poden vendre a la gent que disposa del carnet. Val? Per això, ací a la fira, encara que és el més important en quant a volumen al nostre negoci, hem portat una xocoteta mostra, menuda, per poder informar al possible client que pugui vindre. Així és, assessorament professional. Bueno, ací darrere veiem més productes i ja en aquesta part d'ací, clar, teniu les opcions per als plantons, no? Sí, un poquet per resumir tot el que hem portat. A banda del principal, que és la venda de productes fitosanitaris, pues, l'empresa va anar creixent i hem anat diversificant i adaptant-nos per a poder oferir tot el que la clientela es demanava. Entonces, està molt de moda el tema del huerto urbano, amb tot el tema de planter. La gent li agrada cultivar-se les seues coses de forma més o menys ecològica i per això pots veure així que tinguem un sortit tant de llavors com del que diríem plantes hortícoles per a amateurs. Perfecte, doncs així convidem a la gent que vinga, que es deixi assessorar i que carregui, perquè és bo tindre un hortet en casa també, que podem tindre de manera més personal
i ho tenim a mà, els productes que anem cultivant nosaltres mateixos. Moltíssimes gràcies, a passar bona fira. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Especialistes en agricultura, Fito Levante és un dels participants. Ens anem per a continuar el recorregut per esta fira mentre està procedint-se a la inauguració. Seguir per ací, bueno, mos podem parar perquè està bé comprar, no? Comprar plantons, comprar plantes, però manteniment. El manteniment també és important i aquesta part així està coberta per Servicios para tu Tranquilidad STV. Me ho contes, Clara, què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, STV, teniu que estar així perquè el manteniment és important a l'hora de quan parlem d'un jardí, de plantes, és important. I des de quan i quina és la tasca? Pues mira, nosaltres ara mateix portem 3 anys portant el manteniment de parcs i jardins de Gandia, de la ciutat de Gandia. I a banda de portar el que és jardineria, que també que és el servei que nosaltres oferim, portem, som, com l'empresa diu, també servicios, neteja viària, recollida de fem, neteja d'edificis públics, però en aquest cas el que ens interessa ara és la jardineria. Entonces, sí que duem molts municipis que portem el manteniment de tot el que és la jardineria, que al fi i al cap és la visió que el ciutadà veu tots els dies quan és de casa. Que estiga tot ben asseat. Que estiga tot asseat, sí, bueno, me consta. Anem per ací perquè teniu tres taules ací en la part central d'aquest espai de Fira Mercat. Deixem que passi el nostre company Paco per davant per a que pugui agafar. Clar, ferramentes ací també és important. No? Era oferir-vos un poc pues, en què treballem, com treballem, l'uniforme també que portem, en aquest cas en la ciutat de Gandia, i pues, que vegeu un poc els materials que nosaltres estem utilitzant per aportar el manteniment com cal. A banda de tot això, tenim també cortacésped, tenim segadores, tenim desbrossadores, tenim un abanico de vehicles, un abanico d'utensilis que, clar, així no caben, però és un poc un exemple de lo que utilitzem. De tota la ferramenta que tinc. Bueno, estàs així la fira recolzada, com el diuen? Sí, som enamorant. Bueno, important estar així, no? Perquè està bé treballar de manera més interna, més oculta, anònima, però és important mostrar, no? Que la gent conega un poc la professionalitat que n'hi ha darrere de STV. Tenim així un abanic de ferramenta. El que n'hi ha que comentar és que pràcticament molta ferramenta que tenim és elèctrica, val? Que té emissió zero, i per exemple en aquest cas tenim així un aparell que és d'endoteràpia, que l'emprem per aplicar-ho en els arbres sense tindre que fer una aplicació de fitosanitaris externa, sinó que és com una injecció que li posem a l'arbre i aleshores és molt més sostenible. STV està l'última per a garantir el manteniment i que estigui tot ben asseat i saludable. Molt conscienciats en el medi ambient. Bueno, a passar bona fira i que tingueu moltes preguntes i que la gent, pues, això és, d'això es tracta. Gràcies. Gràcies, Dani. Bueno, seguim nosaltres de forma ràpida perquè, així veiem, és un element que cada vegada està més de moda. La gent s'interessa, crec que són les que es diuen, ara em corregirà en este cas Emilio Bertomeu, de ecoterrazas. Emilio, molt bona vesprada. Bona vesprada. Són les plantes aèries que diuen? Correcte, plantes aèries, que el seu nom són tilàncies. Bueno, i comentes, perquè veiem així que varietat hi ha. Comentava jo que cada vegada la gent les coneix més i està més de moda. Sí, porten ja molts anys que aquestes plantes estan molt de moda, són de la família de les bromèlies. Ai, és una planta que té poc de manteniment, no necessita terra. La planta, les arrels, l'únic que l'utilitzen és per a subjectar-se o bé al tronc o a unes pedres. Són plantes epífites. I n'hi ha de diversos tamanys, no? Veiem allí un poc les que està ensenyant el teu company, d'un tamany més gran, i després estos tamanyets. Però això va creixent o té una evolució més ralentitzada? A veure, té una evolució ralentitzada, són plantes que creixen però van formant colònies, com si les que veiem més alt, elles van, cada volta que floreixen, van traguent fills i la mateixa planta no floreix 2 voltes en la vida, floreix 1 volta i els que tornen a florir l'any següent són els fills d'ella. Bueno, molt curiós. Anem a seguir perquè tenim una segona taula. Bueno, la varietat és absoluta i crida molt l'atenció. I així veiem una altra part que teniu. Allí veiem chili picante. Sí, mos dediquem també, tenim una altra empresa que és tot referent a chilis picants. Fem tant com planters, semilles i elaboració de salses.
Perfecte. Pues, bueno, continuem veient les plantes aèries, no?, per veure la varietat i l'originalitat que tenen aquestes formes, i així ja la part aquesta que veiem d'aquesta vessant de l'empresa de Coterrazas, que es dediqueu al xili picante. Bueno, convidem a la gent que vinga, no?, perquè així esteu per a respondre totes les preguntes que tinguin i que la gent s'interessi i que vos veguen, no? Claro que sí, estem per això, per ensenyar el producte que tenim nosaltres i que la gent cada volta vagi coneguent una miqueta més. Perfecte, bueno, pues bona fira i a disfrutar-ho. Moltes gràcies. Pues ja veuen, tenim varietat absoluta en esta fira Mercat Gandia dedicada a la jardineria i a les plantes. Anem a seguir perquè crec que es queda un expositor per visitar, que el tenim ací. Clar, ja veuen, ple, ple, ple de cactus. Algú dirà, jo preferisc els cactus perquè no se me moren, són més resistents, són més fàcils, però ojo que també tindran, digo jo, tindran la seva cosa i la seva cura, no? N'hi haurà que cuidar-los de manera molt específica. I tota aquesta informació la tenim ací en Astrofitumland, vivero de cactus. Jo vaig entrar perquè ací tenim a Miguel Mestre. Miguel, molt bona vesprada. Bona vesprada, bueno. Ací per cactus no serà. Si vols, anem on comencem per l'inici, perquè ací ja veiem alguns d'uns tamanyets més grandets, però hi ha molta varietat. Des de quan esteu en aquest sector? Home, ja nosaltres fa molts anys, nosaltres fa 15 anys que som professionals, i jo fa particularment 18 anys vaig començar el primer de col·leccionista, i després em vaig passar a professional, i tenim uns hivernacles en Xeresa, en una instal·lació de 750 metres, i venem al per major i al detall també, i fem cactus especialment. El cactus és una planta molt agraïda, que està molt de moda a dia d'avui, perquè avui no tots tenim el temps per cuidar altres certes plantes, i fan flors realment boniques i tenen unes condicions, uns requeriments menors que altres plantes. I són ideals per jardins, perquè en el tema també de l'aigua, del canvi climàtic i tot això, són plantes xeròfites que es poden apanyar en molt poca aigua. No vol dir que no tinguis que regar el cactus, perquè allà en els seus llocs també plou. Però si està un mes sense ploure, poden aguantar-ho. I potser una altra planta, com un gerani o com una begònia, una planta clàssica d'abans, doncs no podria. I això és molt ampli i fan flors, el que et dic, completament espectaculars. Bueno, seguim perquè, per almenys, la gent de casa pugui veure tota la varietat, el que pot veure si ve ací, a Fira Mercat Gandia, ací veient també amb flor, sense flor. Formes molt curioses, com pugui ser aquesta mateixa, que crida molt l'atenció. Això és una planta empeltada, al igual que se pot empeltar. Això és una planta de creixement lent i s'empelta perquè vagi més a pressa i perquè florisca més. Plantes, jo tinc planta, que podem dir d'un preu més econòmic, és una planta més todoterreno, molt més senzilla, i després tenim plantes, aquestes plantes, per exemple, són plantes molt més de col·lecció, que tenen un tamany més menut, potser són més menudes, però fan unes floracions espectaculars. I són plantes que no estan tan vistes en el mercat. Nosaltres també treballem en unes mescles de sorreta, de sílice i altres elements que li donen que l'aigua se'n vagi molt més pronta, perquè que siga permeable la planta és un dels secrets. És un dels secrets. Les plantes, desgraciadament els cactus, ha hagut una època que se li ha posat una floreta de plàstic, tots els cactus floreixen, el que passa és que la gent això ho desconeix per com s'han tractat en el mercat. Clar, com és normal, un cactus potser no pot florir tot l'any, com pugui ser un xesmil. El xesmil floreix en la seva temporada, però els cactus es ocorreix una miqueta paregut. Doncs ràpidament, així continuem amb més cactus, més formes, més varietat. Així també tenim... Com veieu, n'hi ha mil formes i n'hi ha moltes textures diferents. Nosaltres som especialitzats en el gènere Astrofitum, per això es diu l'empresa Astrofitumland. Astrofitum és un cactus que el gènere vol dir astro és estrella i fitum és forma del grec, i és una planta en forma d'estrella, que no necessita ni flor perquè estèticament només el seu disseny és molt agradable per a la vista. I així teniu moltíssimes coses per triar i molts llocs per poder gaudir un bon divendres i un bon dissabte a tots els amants de les plantes. Que vinga la gent. Miguel, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bona fira i a disfrutar-la. Moltes gràcies a vosaltres per totes aquestes iniciatives. Vinga, per així mos veiem. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres. Me'n vaig jo per així ja, perquè arriba el moment de posar el punt i seguit a este temps de magazín. Així és que els convidem que vinguin així a Fira Mercat Gandia durant tot el cap de setmana. Floristeria i plantes, jardineria, són els protagonistes en esta Fira Mercat Gandia. Punt i seguit.
els acompanyen fins al centre comercial Avital. Van a veure ara l'entrevista que hem mantingut amb la directora d'AFA Safor, l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer de la Safor, Maite Genís, que ens ha acompanyat a la visita d'una exposició que hi ha en el Centre Comercial Avital amb dibuixos, dissenys del reconegut artista Paco Roca. Memòria és el nom i és que està la seva obra exposada, està relacionada amb malalties com puga ser l'Alzheimer. Ahí està. Memòria, Paco Roca. Sí, es cierto que los autores solo tenemos un tema y que lo repetimos a lo largo de toda nuestra obra. Sin duda, el mío es la memòria. Memòria és el títol d'esta exposició de Paco Roca que podem disfrutar així en el Centre Comercial a l'Avital i ens arriba de la mà d'AFA Safor, l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer de la Safor, i per això teníem nosaltres a la seva directora. Ella és neuropsicòloga i directora d'AFA a la Safor, Maite Genís. Maite, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, convidem a la gent durant tot este mes de maig del que queda que vinga a disfrutar perquè estem parlant de Paco Roca, ni més ni menys. I com va sorgir esta idea? La veritat és que Paco Roca sempre ha sigut molt sensible en el tema de l'Alzheimer i en el tema de la memòria. I això va sortir sobretot de l'AFA de València, que va col·laborar ell més unes quantes entitats que van col·laborar en la confecció de l'exposició, i ell va triar de tot el que havia fet coses molt relacionades amb el que era la memòria. I deixar-nos seu a les AFES, i l'AFA de València ja va estar, ho van fer en un centre comercial de València, en el Nuevo Centro, i en l'Hospital de l'IMET. I ja després d'allí l'AFA de València pues, ja va telefonar per a que ens el cedien, per a que poguérem gaudir tota la gent d'ací de la comarca de la Safor. I sí que és cert que hem d'agrair a Javier i a tot el centre La Vital, que ha col·laborat moltíssim, en seguida s'ha posat al nostre costat per a que poguérem celebrar-ho, i ells s'han oferit i s'han encarregat de tot, de transportar-ho, de portar-ho, i la veritat és que són un amor, la gent que sempre col·labora amb nosaltres. No? De fet, estem en aquest propi escenari, Centre Comercial La Vital, que sempre vos obrir les portes, que avui estem parlant del gerent de La Vital, sí. Vos obrir les portes a Fala Safor. De fet, així venim per a compartir amb vosaltres aquesta telemarató no anual que fem en directe. Així és que és un espai fantàstic, perquè és un espai molt de pas i del que es tracta és d'elles. Ara farem un poc un recorregut per aquesta part de l'exposició, però es tracta d'això, no? De llançar un missatge i difondre, no? Visibilitzar i difondre, i per així és un pas de gent perfecte. I sobretot perquè és una altra forma de divulgar el tema de lo que és la malaltia, no? I es pot arribar ja no sols a la gent gran, sinó també a la gent jove, als nens, als xiquets, o sigui que això sí que és important perquè es donen compte de lo que significa la memòria i el que significa perdre la memòria, no? La important que és la memòria, i justet el que és la malaltia d'Alzheimer és perdre la memòria. I ell i això ho ha tingut molt en compte en totes les coses que ha fet al voltant del tema. Pues així tenim exemples, anem a fer el recorregut, perquè de ben segur que a molta gent que s'està veient i escoltant, quan parlem de Paco Roca, el primer que es ve al cap és Arrugues, no? Arrugues. Està així darrere, ara ho veurem. Però n'hi ha més projectes que estan relacionats amb aquest concepte de memòria, si és que anem a fer la visita. Ens acompanyen? Pues fem el repàs i anem per aquesta obra que tenim així inclosa, Los surcos del azar. La veritat és que ella ahir el que sí que ha volgut era rememorar el que era en l'època de quan es va acabar la Guerra Civil Espanyola, tota la gent que estava en contra del franquisme va continuar lluitant per el tema de la independència i per el tema de la llibertat i la democràcia, i es van convertir en el que es deia la Nueve. I van ser els que van estar lluitant en França i van arribar a París quan estava ocupada per els nazis i van estar en la lliberació. I aleshores ell vol d'alguna manera que això no s'oblide i que poguera recordar-se'n. I que molta gent jove no sap i no recorda com està. I està fet d'una forma que puguem un poc arribar a la gent jove també. Així és, ahir ho explica molt bé,
esa companyia, no, de l'exèrcit de la França Lliure, la 9, que comenta, i com diu molt bé, así, no, me interesaba contar esta historia desde el presente, desde el recuerdo de un anciano que mira hacia atrás y analiza una guerra y un tiempo convulso en el que se toman decisiones que 70 años después nos pueden parecer totalmente ajenas. Ara seguirem, perquè al costat tenim el projecte de la casa, però és fantàstic, no? Este recurs, sí, el sí. Còmic, el dibuix, per a llançar missatges. Missatges i sobretot perquè també és cert que nosaltres, els nostres pacients, el que es passa és que no se'n recorden del que han dinat avui, però sí que se'n recorden de tot el que han passat. A mi m'han contat històries que t'avorronen i tal, de tot el que han viscut, tota la gent d'ací de la Safor. I ell, d'alguna manera, sí que vol rememorar tot això. Diu que si no això no se posa, doncs la gent no ho recorda, tota la gent que no ho ha viscut. I la gent gran, la gent que ara té demència, la majoria tenen una edat que tenen més de 70 o 80 anys i han viscut totes aquelles històries. I esteu content així, això sí, és molt interessant. Pues así tenim, hemos comenzado el recorregut amb los surcos del azar, però hi ha més obres de Paco Roca. Continuem esta ruta, no?, per esta exposició sí. Memòria de Paco Roca. Maite, así tenim la casa. La casa, i la veritat és que a mi és una cosa que m'arriba molt, perquè nosaltres sempre que treballem en els malars, en reminiscència, treballem en fotos de quan eren joves i les cases que tenien i tal. I ell vol fer així un homenatge a son pare, que no va poder viure en ell tot el que li havia agradat, i com a mínim era rememorar, pues, l'època de quan la segona casa que van fer ell, i això sí que volien, de com en fotos que damunt ell es veu, són les típiques cases d'estiu, per anar sí. A estiuar, i com ahir tot el que plantava, i tot això era el que feia son pare en la casa que tenien per estiuar. I això d'alguna forma volia ell donar-li un poc de sentit a lo que son pare feia, que son pare sembla que es va morir més pront i no va poder estar més a prop d'ell i tal. Però com ells introduís este còmic, lo hice porque mi padre acababa de morir y necesitaba poner en orden mis sentimientos, pero ¿qué hacer con esas casas y con todos los trastos que las llenan cuando los dueños mueren? Ese era el punto de partida para esta historia familiar, clar. Una casa plena de records. Plena de records, i cada un de records. Per això sempre diem que és important que les coses que tenen, les coses antigues que tenen de fa anys, és el que ells recorden i tornen a reviure les vivències de tot el que tenen. No saben a lo millor. Nosaltres sí que ho apliquem molt en el que és la patologia de l'Alzheimer, perquè no se'n recorden de les coses d'ara, però sí que se'n recorden quan veuen una fotografia, i sí, això quan jo era menú, el que feia i el que tal, sí. I això és el que li passava a ell, que va morir son pare i pues, totes les coses seguia el record d'aquella època, i a més estava molt bé perquè ell presenta també els esborranys que feia sí, ell. Com evoluciona el dibuix. Ho pensa, de quan ho pensa a com al final queda. La veritat és que, que està molt lograt. Podem veure tot el procés creatiu, en aquest cas, sí. D'aquesta casa, el que tu comentaves, no? La típica casa de passar l'estiu amb la seva terrasseta, sí. La parra, o sea... I sí, comenta pues, que és tot el que es va costar, les hores que li van tirar perquè ho van fer son pare i ho van fer... que era una cosa que familiar que ho feien, que en aquella època no cridaven un constructor i ho feia, sí, sinó que cadascú se feia la seva caseta, i jo això ho he vist molt per ací, tota la gent, oi, vosaltres vos han fet una caseta allí al costat dels tarongers i tal, doncs ells un poc també rememoraven aquestes històries. Doncs pues, anem, seguim, no?, amb aquests records que s'arriben a través d'aquesta exposició Memòria de Paco Roca. Anem a altres continguts. Desorden en el desvan. Estem en aquesta part, Maite, de l'exposició. Sí, això és el que va fer Paco Roca va ser fer la caràtula d'un disc que es va fer sobretot pensant en la visibilitat de la importància que té la música per als nostres malalts. I es va fer sobretot per a la FA de València, i ell va col·laborar en la caràtula. I van col·laborar de forma altruista molts músics
per a poder recollir fons per a l'Alzheimer. Bueno, si veiem artistes com Charo Jiménez, Jonathan Pocoví, Nacho Mañó i Gisela Renes, Habitación Roja, Seguridad Social, Bombay, Los de Marras, Andreu Valor, Joan Amèric, Sara Rope i Pau Schaffer, Melomans i les veus de la memòria. Que les veus de la memòria és el grup, la coral que té sí. L'AFA de València. Ah, fantàstic, tots ahí col·laborant. Però que són malalts d'Alzheimer. Malalts d'Alzheimer. I comentàvem de esto, la importància del poder que té la música per a les persones que pateixen Alzheimer. És una teràpia bàsica. Molt comú i és molt gratificant perquè encara que ells no recorden noms de les coses i tal, és curiós com les coses afectives se recorden millor. I si, sobretot si són músiques que els és agradables i de històries positives que ja han passat, és increïble com se'n recorden de tota la lletra i de com cantar les cançons. I aleshores sempre es fa canviar molt l'estat d'ànim el tema de la música. Ah, i pues això sí que és, per a nosaltres pensem que és molt important el tema de fer la musicoteràpia, és una de les coses que més gasten. Ah, és una de les moltes línies de treball que teniu per a malalts i famílies de malalts d'Alzheimer. Pues així veiem el poder de la música a l'hora de treballar, no?, amb els malalts d'Alzheimer, però hi ha encara més exposició. Bueno, abans parlàvem, Maite, de la casa i així tenim Regreso a l'Edén, que està un poc en aquesta línia de treball d'objectius de Paco Roca. Sí, la veritat és que sembla que Paco Roca ahir volia fer un homenatge a sa mare, que és una dona que crec que té ara 90 anys, i sobretot ell volia posar en valor l'esforç i tot el que havien viscut la gent en aquella època, i de la feina que havien fet i de tot el que havien viscut en l'època de la postguerra. I si veieu ahí fotografies, la veritat és que fotografies com aquestes, jo n'he vist moltíssimes de malalts nostres, no? Perquè la gran majoria tenen aquesta edat. I com, d'alguna forma, pues, el tema d'anar a l'estiu, de les platges, ahí es veu. És que una foto com aquesta jo n'he vist moltes. Sí, és aquest estil, i és quan té aquesta fotografia i la trasllada al dibuix. Sí. I també veiem ahí un poc l'evolució dels esborranys. I sí que de veres, ell també volia que no s'esborrara aquesta memòria i que ell, que crec que té dos filles, volia que vegueren la seva àvia com era i com havia viscut i que era tot el que havia fet ella, no? Al voltant de la història. Parlant de la memòria, com diu un poc en l'explicació de com sorgís, no, este projecte, diu, su madre murió cuando ella era muy joven y a sus casi 90 años seguía estando muy presente en sus recuerdos, pero le entristecía no recordar su cara. Claro, sí. I això és el que ell volia, que això, pues, és que la veritat és que tot allò que no rememora s'oblida. Així és. I sí que és important, pues, lo que significa la memòria. Sí. Bueno, pues anem amb una obra que jo crec que tot el món li ve al cap quan parlem de Paco Roca, una obra que, com ell explica en esta exposició, durant el procés de documentació d'aquesta obra, a Emilio, el pare del seu amic MacDiego, li van detectar la malaltia de l'Alzheimer i ahir va poder conèixer el procés degeneratiu que provoca aquesta malaltia. Anem, amb Arrugues, ahí està. I rematem aquesta exposició amb Arrugues, el còmic que es va convertir en una pel·lícula d'animació que va aconseguir, recordem, dos Goyas en l'any 2011, el de millor pel·lícula d'animació i el de millor guió adaptat. Maite, Arrugues havia d'estar en aquesta exposició. Era precís que estiguera, perquè ahir sí que, la veritat és que sí que li se va donar molta visibilització a lo que era l'Alzheimer. De fet, nosaltres en aquella època, quan va ser lo de Goya, la portàrem el Dia Mundial de l'Alzheimer, la passàrem així en la Casa de la Marquesa, per a que tota la gent poguera veure-la i gaudir. És una de les coses que tenim sempre en la nostra biblioteca, està la pel·lícula per a que la gent la puga reveure i tant. Sí, tornar a disfrutar d'ella. Bueno, veiem, efectivament, el còmic il·lustra, no? En la portada ho hem vist, però així com se'n van... El record, és, no? Jo me pareix que és la imatge de tot el còmic, és un còmic, és una pel·lícula que dura com una pel·lícula. Això sí que identifica molt el que significa, què passa, que se perd, com poquet a poquet van perdent-se
les idees, la vida, com el que un ha viscut va perdent-se a poc, i això és el més important, que justetet és el que és, significa la pròpia identitat d'un, no? I és molt visual, no? Conforme ho fa ella ahir en el tren, com va, les imatges van anant-se'n del cap. Així, en aquesta explicació s'explica Paco Roca que durant mesos va estar visitant residències de gent major per a conèixer diferents moments de lo que és l'envelliment i com era la vida en aquests llocs. I clar, aquí diu que la millor manera per a comprendre la vellea va ser el còmic, la millor manera. Sí. La veritat és que va encertar, no? Perquè sí. En això, en la pel·lícula ens fem una idea. Qui té algun dubte, es fem una idea del que suposa. Del que suposa. La veritat que sí que és molt gràfic i està... bueno, també és cert que intentem que no siga en una residència, en el lloc on tinguin que estar els nostres malalts, però sí que ell va veure que per a fer una pel·lícula pues, era molt millor entrar en, viure des d'una residència que també ben portat pues, també pot arribar a la gent, en el que significa, no? I ahí sí que i també he portat en humor, per a que també és important de podes dramatitzar lo que és la malaltia, o sea, que sí que és dura, però sí que també es pot veure des d'una altra perspectiva, no? Així és. Bueno, i parla Nàufragos de la vida que acabaven en esa isla perdida. Bueno, pues és fantàstica aquesta exposició. Animem a la gent que s'acoste per a si per al Centre Comercial Vital durant tot este mes de maig per a disfrutar amb tranquil·litat, no?, d'esta exposició, i seguim treballant perquè AFA Safor no para. No, nosaltres sempre anem fent coses i sense parar, però en fi, sobretot donar-nos les gràcies al Centre de la Vital per tot el que ens ha recolzat i animant a tota la gent que vinga i que gaudisca de, ja que tenim ací, perquè d'ací se n'anirà a una altra ciutat. Ja que aprofitar a Paco Roca. Sí, a Paco Roca, que aprofitar, que això s'hi tindran. I en fi, la veritat és que gràcies a tots, perquè el dia de la inauguració pues, també va vindre la gent de l'Ajuntament, Carmen Ros, i van estar així recolzant-nos i tal. I en fi, ara esperem que tot el que puga, que aprofite, que ens queden pocs dies per a gaudir. Perfecte, Maite Genís, neuropsicòloga i directora de AFA Safor, moltes gràcies i estem en contacte. I moltes gràcies per vosaltres. Bueno, posem ja el punt final des del Centre Comercial Vital, Paco Roca, en aquesta exposició Memòria que ens arriba gràcies al treball de l'organització d'AFA Safor. Posem el punt final, gràcies per estar ahí i fins al pròxim magazine.